El Centre Excursionista de Cardedeu organitza el segon cicle de xerrades sobre astronomia. Aquest segon cicle té una durada de 3 sessions, que es fa cada dijous a finals de mes. El passat dijous vam poder gaudir de Carlos Sopuerta, que ens va parlar sobre els forats negres. És una regió de l'espai i del temps on no res pot sortir, ni tan sols la llum, i bueno, això és en principi una idea bastant radical, i bueno, explicaré d'on sorgeix i per què creiem que això existeix. No? La xerrada va tenir una duració d'uns 45 minuts i Carlos ens va parlar sobre la idea de forat negre, què són i què implica l'àmbit de pensament humà i en l'àmbit tecnològic, què es fa per buscar-los i què es desenvolupa. També va parlar sobre els forats negres a diferents segles i si de veritat existeixen. Això és una idea que sorgeix amb la relativitat general d'Einstein, que la va crear el 1915, i ja l'any següent ja es va trobar una solució que era que descriu un forat negre, però la gent no se'n va donar compte fins als anys, pràcticament als anys 60, perquè no podien conceptualment acceptar una idea tan radical. No? I després, ja quan als anys 60 ja es va acceptar, doncs ràpidament la gent es va començar a dir, potser això existeix llavors, no? si el que accepta està en aquesta teoria, doncs anem a buscar-lo. La pròxima sessió serà el 25 d'abril i es parlarà sobre el Big Bang, Univers, encantat de conèixer't, a càrrec de Lluís Galbany.